Una nena, què dec haver fet jo malament? No, jo no he fet res que justifique el naixement d'una xiqueta. He visitat el temple de Lakshmi i ella no em castigaria amb aquest resultat. No, la culpa no pot ser meua. Si quan li vaig demanar res a aquesta deïtat em va regalar el meu Yamir, jo no em meresc una xiqueta. Jo no em meresc una xiqueta, diu l'home. Per què? Perquè les xiquetes només donen mal de cap allà a l'Índia. Les xiquetes només serveixen per donar plaer a l'home i ja està. Per tant, ja està, no. Les xiquetes per a poder casar-se, ja quan són adolescents o joves, han de portar una dot. I això és un trastorn per als pares. Haver d'estalviar i estalviar per poder comprar joies, per poder comprar una tele, per poder comprar el que siga que forme part del dot. Per tant, el naixement d'una xiqueta suposa ja que en la família hagin de començar a estalviar diners.